Així sona Catherine, una de les peces ballables per a pianola que Frederic Mompou i el garriguenc Manuel Blancafort van escriure sota el pseudònim de Emma Hobby. És una de les 15 peces que el Museu de la Música ha recuperat i ha posat de forma gratuïta a l'abast de tothom, a través d'aquest espai propi a la plataforma Auditori Digital. Han estat enregistrades pel músic Rex Lawson i són una mostra d'un dels gèneres fonamentals d'aquest instrument, la música de ball. Entre el repertori exposat virtualment al Museu de la Música, obres editades a l'antiga fàbrica Rotlles Victòria de la Garriga, propietat de Joan Baptista Blancafort, pare del músic Manuel Blancafort. La importància de la conservació d'aquests rotlles de pianola és que ens explica molt bé una època, un context social, un context cultural, amb un transfons històric important. Té molt de valor i molt de mèrit tota aquesta feina que s'ha fet des del Museu de la Música d'actualitzar i posar a disposició del públic general la música que conté aquests rotlles de pianola, que d'altra banda es poden trobar en CDs, es poden trobar a l'Spotify, però amb aquest suport tan fràgil i tan delicat, doncs en queden molt pocs exemplars. Els rotlles de pianola van ser molt populars els primers 30 anys del segle XX, convertint-se en el primer fenomen de difusió massiva de la música. A la Garriga s'hi van produir més de 100.000 rotlles anuals. A la Fundació Maurí en conserven una vuitantena. Eren rotlles amb molta qualitat, amb molt ben fets, i que segons deien eren els que duraven més, no? Amb paper de més qualitat. Un coixí cultural que explica el bullici i l'activitat musical que ha tingut aquest poble des de fa tantes dècades i, de fet, des de fa més d'un segle. I, per tant, és un patrimoni del qual doncs, ens en podem sentir orgullosos i que cada iniciativa doncs, que es faci per revaloritzar-lo, cuidar-lo i, sobretot, difondre'l doncs, ha de ser molt benvinguda i, sobretot, celebrada.